com dèiem, un partit important pel Club de Futbol Cubella, rebia l'Hospitalet de l'Infant, venia d'encaixar aquest ascens, però al final no va poder ser. I homenatges després al partit, noi, que se li torç al Club de Futbol Cubelles. Després veurem el per què d'aquests condicionants, Toni, però no passa. Però no soy partidario de los homenajes porque no ha pasado.